Els dies previs a l'inici del nou curs escolar són dies de molta preparació. Els mestres a les escoles posen a punt tot el material necessari, les cartes de benvinguda als alumnes i, sobretot, fan un munt de reunions amb els seus companys. En les reunions es parla dels nous alumnes, es fa un traspàs d'informació entre els professors que ja han tingut un grup i els que els rebran aquest any i es decideix què es farà a les aules els primers dies de classe. I els professors dels instituts d'educació secundària també tenen un munt de reunions, per departaments o de claustre. Entre els tutors planegen la rebuda i benvinguda als alumnes. En el claustre es marquen els calendaris, es lliguen els horaris i es comença a planificar el temari. Com a les escoles, també es fa una revisió dels alumnes i es repassa la valoració de la dinàmica dels grups en el curs anterior. Doncs a l'hora de començar el curs, bàsicament el que fem és reunir-nos, traspassar tota la informació que podem sobre els alumnes que tindrem, els que vam tenir i bueno, preparar tot el material que necessitem. Entre d'altres coses, també es decideixen els criteris d'avaluació i es posen sobre la taula les novetats en el funcionament per acabar de posar al dia, tant els professors nous com els que han d'afrontar les noves propostes. Enguany, l'aposta per les tecnologies a les aules amb el projecte de l'1x1 ha estat molt present entre les converses dels professors. Molt bé, doncs el tema de l'1x1 està un pèl complicat, tot i que el professorat del SUI doncs, ha fet molt esforç per començar el curs tot i no tenir els ordinadors i amb problemes encara amb connexions i de més. I ara mateix en aquest moment ens han arribat els ordinadors, podem dir, de segon d'ESO i estem pendents encara dels de primer. De cara a l'1x1 el professorat ha fet diverses formacions i intentem contagiar una mica d'empenta amb aquest projecte. I bueno, la gent, tot canvi, provoca una mica de por i bueno, tens una mica de reticències davant d'això, però la gent s'engresca i al final ens hi hem de posar. Tot i així, sembla que el projecte no serà aplicat totalment els primers dies. Per tant, els professors també han de decidir què fer a les aules mentre l'1x1 no funcioni per complet. Així doncs, començar l'escola i l'institut no deixa de ser una aventura pels alumnes i pels professors també.